Jordi Pellicer, president de l'Associació d'Agroturisme del Berguedà. Aquesta associació, quantes cases associa? Actualment al Berguedà, a l'Associació d'Agroturisme del Berguedà, tenim unes 76 cases associades que representen aproximadament uns 700 places turístiques a la comarca, repartides per tots els municipis de la comarca, des de Saldes i Gósol fins a Sagàs i Serrateix. Quantes persones poden arribar a visitar aquestes cases d'agroturisme aquí al Berguedà al llarg d'un any? Bé, és difícil de dir, no? Però normalment doncs, les cases tenen un nivell d'ocupació bastant bo. Sobretot, diguéssim, el que seria a partir de Setmana Santa fins a final d'any es manté una ocupació bastant estable i bastant bona, no? Preveiem doncs, que és evident que quan hi ha les festes com Setmana Santa, Sant Joan, el mes d'agost, ponts, doncs llavors hi ha pràcticament una ocupació plena i bueno, estem parlant d'això, no? De 700 persones cada cap de setmana. Quins valors pot trobar una persona que vingui a fer estada de cap de setmana o entre setmana a una casa d'agroturisme aquí al Berguedà? Home, pot trobar molts valors. A part d'un allotjament d'una qualitat molt bona, pot estar en contacte amb la gent del territori, que viu al territori, que treballa al territori, i pot visitar la comarca de primera mà, explicada de primera mà per la gent que viu i treballa allà. Pot visitar la vida rural o el món rural de la comarca del Berguedà de primera mà. El factor d'estar relativament a prop de Barcelona facilita que gent que vingui a una casa d'agroturisme a l'estranger també vingui a fer estada aquí al Berguedà. Sí, òbviament, la proximitat amb Barcelona ens és un avantatge molt important, ja perquè durant l'any el nostre, diguéssim, client usuari és el client de Barcelona i de la seva àrea. A l'estiu, molts grups d'estrangers, ja siguin francesos, holandesos, belgues, de tot el món, aprofiten la proximitat que tenim a Barcelona per passar les vacances a la nostra comarca. Així disfruten de la natura, de les bones instal·lacions que tenim a les nostres cases i per fer excursions a la resta de Catalunya, especialment a Barcelona, que actualment sabem que la marca Barcelona és una marca de les primeres a nivell mundial. Parlant de marques, aquí a Berguedà tenim un valor intangible a nivell natural, com és el Parc Natural Cadí Moixeró. Aquest valor, la gent que fa estada a les cases, ho valora? Sí que ho valora, especialment les cases situades a l'Alt Berguedà. Les cases situades al Baix Berguedà de vegades se'ls ha d'explicar una mica. I és evident que tots coneixen els pobles insígnia, com Castellar de n'Hug o Gósol, i el Pedraforca especialment, però una mica se'ls ha d'animar a visitar-ho, perquè venen més emmandrits. Evidentment els usuaris que hi ha a l'Alt Berguedà sí que són usuaris que ja coneixen i aprecien tot el que és el Parc Natural del Cadí Moixeró. A un turista que no hagi vingut a visitar mai el Berguedà i vulgui fer agroturisme, què li diríeu des de l'associació? Home, que si vol venir a passar unes molt bones vacances respirant un aire, una terra autèntica, un aire autèntic, a viure una experiència magnífica en unes cases molt maques, amb moltes coses per descobrir, natura, pobles, gastronomia, que vingui al Berguedà, que allà ho trobarà tot, a més de la proximitat amb Barcelona i a ciutats de Catalunya.